GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña, es un servicio ofrecido por gentileza de nuestra División de Comunicación Sección Gráfica en el seguimiento de la actualidad informativa. Fotoperiodistas freelancers que desde todo el mundo nos proporcionan a nuestro PO Box apartado de correos que usted verá en este y en todos los videos de GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña y también navegando por nuestras páginas web vía nuestra cuenta aquí en el canal de YouTube. Reportajes gráficos para todo tipo, desde la prensa del color, más conocida como del corazón, la prensa técnica especializada y todo tipo de prensa, rotativos, periódicos y editoriales. GPN Noticias News, en GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña, puntos en el orden del día en la sesión plenaria de este miércoles 21 de mayo, que usted verá en este y en todos los videos de GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. Lo ve usted aquí en la ficha, en la carátula, en la parte derecha. Ahí verá el link, el http://, y conectará con el Parlamento de Cataluña. Ramón García les habla desde la ciudad condal de Barcelona, aquí en Cataluña, en España. Conexión en directo con el Parlamento, Cámara Catalana, GPN. Representants dels grups de la oposició, tant el senyor Pallarès com el senyor Bertomeu. I concretament amb el senyor Pallarès diria, segur, jo coincideixo amb alguna de les coses que ell ha dit, coincideixo que a Catalunya li fa falta el sector agrari d'una forma molt directa, veu pròpia a Brussel·les, ell no ho ha dit, però ho dic jo, a la Generalitat de Catalunya li fa falta una dotació pressupostària més elevada per moltes qüestions, no? Per la sanitat, per l'ensenyament, però també per l'agricultura, és a dir, Catalunya té limitacions pressupostàries evidents quan no les hauria de tenir perquè genera recursos pressupostaris suficients i des d'aquest punt de vista, des d'aquesta coincidència de la veu pròpia a Europa i estic segur que també des del punt de vista de que creguem que el sector primari, l'agricultura, la ramaderia, la pesca del nostre país, l'agroalimentació en definitiva, ha de disposar de més recursos públics, diria benvingut a la Casa Comuna per la Independència. Perquè aquesta, de fet, estem parlant d'això. Finalment, aquestes qüestions només es solventaran d'una forma directa, d'una forma contundent, quan tinguem veu pròpia i quan tinguem prou pressupost. I això agradarà més o menys l'expressió, però se'n diu independència. Aquest país algun dia ho serà i aconseguirà que les coses vagin d'una altra manera. Mentrestant, hem de treballar amb l'escenari que tenim. I l'escenari que tenim és un escenari de restriccions pressupostàries evidents. Jo estic convençut que la Conselleria d'Agricultura, el Govern de la Generalitat, haguessin volgut fer un PDR 2007-2013 molt més potent econòmicament que el que malauradament han hagut que fer, perquè s'han d'atendre des del govern també altres necessitats. Estic convençut d'això, deia, i estic convençut que si no fos pel pressupost, alguns retards inexcusables no s'haurien produït. Perquè anem a l'origen de la situació que avui ens permet el debat en aquesta cambra. L'origen és un compromís polític abans de les eleccions de l'any 2003, de finals de l'any de la tardor del 2003, un compromís polític que agafen d'una forma molt directa personalitats molt significades de lo que més endavant serà el govern o la majoria de govern de la Generalitat de Catalunya. El posicionament del Parlament de Catalunya de finals del 2003 precisament fruit d'aquest compromís polític amb els grups que en aquell moment són majoritaris. Vostès, i jo reconec que a la Conselleria d'Agricultura en l'etapa anterior hi havia hagut encerts, però la veritat és que vostès també havien, com a Convergència i Unió, sofert d'una forma directa la legítima pressió del sector perquè consideraven que les coses no s'estaven fent bé. A partir de finals del 2003, i al final tots acabaríem arribant a una mateixa conclusió, és una qüestió de recursos. Si hi hagués recursos disponibles, si aquest país tingués allò que es mereix, segurament moltes de les problemàtiques que ens veiem obligats a tocar aquí no les podríem tocar, no ens les caldria tocar perquè estarien arreglades. Però fent una mica el relat històric,
la mateixa i mantinguent l'acord amb vostè, sobretot a la descripció que he fet de la introducció del conreu de l'avellaner a les comarques catalanes i molt directament a les tarragonines, anant on hi ha als inicis del segle XXI, el 2003 fem aquella proposta de resolució, hi ha un acord amb el sector, hi ha un acord polític del departament amb el sector que després no es tradueix en mesures efectives. I és des d'aquest punt de vista que tots, uns i altres, treballem d'acord amb el sector una altra vegada, perquè això, i vostès que han tingut experiència de govern saben que a vegades aquests retards es produeixen, perquè això no agrada, jo crec, a ningú. Finalment, la diferència entre el govern i l'oposició, entre els grups que donem suport al govern i els grups que donem a l'oposició, és aquella diferència legítima que hi ha. Uns intentem fer la feina d'una manera i vostès la fan des dels respectius escons posant en evidència determinades qüestions. Jo, des d'aquest punt de vista, no els criticaré pas, és la seva feina. El que passa és que sí que estic obligat a posar també llum sobre la coherència de les mesures practicades. No perquè, ho deia abans el senyor Paladella, ja suposo després el senyor Pané, els grups que donem suport al govern, a part de la declaració política, el que hem intentat és posar-hi moltes hores de negociació. La pròpia conselleria, lògicament, estem en més bones condicions nosaltres que vostès, perquè la conselleria finalment entengués que aquí s'han d'aplicar mesures excepcionals. Jo crec que ho tenien clar. El que no hi ha és pressupostos, com deia. Però al final, amb el sector de l'avellana es farà un... el sector de la fruita seca, més concretament, es farà allò que el sector reclamava, que a més ja havien obtingut un primer compromís, per tant el que estem fent és revalidar aquell compromís, i es mantindran unes situacions que respecte a altres sectors productors del sector primari del nostre país seran unes condicions excepcionals. Però no ho són només per la condició excepcionalitat de la situació del sector. Ho són també perquè aquest acord ells ja el tenien el 2006, i de cara al PDR 2007-2013 es canvien algunes de les normes que afecten a tots els sectors, com per exemple el tema de beneficiaris. Home, la conselleria ha admès que si hi havia un acord previ on els beneficiaris eren un paquet molt ampli de la població que té part de la seva activitat productiva i econòmica sustentada sobre el sector primari, en aquest cas del sector de la fruita seca, si havíem arribat a un acord, llavors aquest acord es trasllada ara i aquest acord és plenament vigent. Per tant, s'atendran, i aquesta és la bona notícia, hi ha un principi d'acord amb el sector que veurà en aquesta cambra la seva expressió, diguéssim, institucional, que continuarà després amb les mesures que s'hauran de presentar i, per tant, la modificació del PDR, presentació a Brussel·les i donar ja definitiva resposta i compliment de les obligacions que tots hem contret amb els digníssims representants del sector de la fruita seca del Camp de Tarragona i de Catalunya en general. Aquesta és la qüestió. I això ho materialitzarem amb una proposta de resolució conjunta, però que té la paternitat dels grups que donem suport al govern. Quan el senyor Paladella deia el que deia, ho deia en bon sentit. És a dir, són els grups que donen suport al govern que han dedicat hores a buscar una solució pràctica. Per tant, no els hi ha d'estranyar el posicionament que he tingut perquè és veritat. GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. Desde la ciudad condal de Barcelona, aquí en Cataluña, en España, les habla informa Ramón García de GPN Noticias News. GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. Puntos en el orden del día en esta sesión plenaria ordinaria del miércoles 21 de mayo, que usted verá en este y en todos los videos de GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. La sesión plenaria de hoy, los puntos en el orden del día los puede usted ver aquí en la ficha, en la carátula, en la parte derecha, el link que conectará directamente con el Parlamento de Cataluña. GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. Hasta dentro de unos instantes, señoras y señores.